Hola, Roca Security es una empresa de seguridad y protección contra incendios que quiere mostraros su día a día. Acompáñanos. Hello, Roca Security is a fire, safety and protection company that wants to show its day-to-day life. Come with us. Estem a Barcelona i des de les nostres oficines a Centre d'Estudis Roca treballem coordinadament per satisfer les demandes dels nostres clients, amb eficiència i cordialitat. També ens podeu trobar a Instagram i a la nostra web. Us esperem!